Bona tarda. Reprenem la sessió del simposi, havent dinat i havent recuperat forces. Ara ens traslladarem una mica en l'espai, en el territori. Focalitzarem algunes qüestions relacionades amb la formació inicial dels mestres i dels ensenyants en un país pròxim, culturalment i geogràficament. Com veieu, hi ha també un canvi de gènere pel que fa a la ponent. Continuem, però, donant voltes a les mateixes qüestions. Vull agrair la presència de la professora Rachela Chertini. Ella és professora del Departament de Ciències de la Formació i la Psicologia. Mantinc el terme formació perquè això veurem després per quina raó quan ella s'expliqui, de l'Escola d'Estudis Humanístics i de la Formació de la Universitat de Florència. Té un llarg currículum professional, tant en recerca i publicacions, com en docència, com en gestió, que estalvio de donar-ne detalls, perquè es pot consultar al web de la seva universitat. Sí que val la pena dir que ella intervé en tres dels ensenyaments o de les titulacions que s'imparteixen a la seva escola que estan relacionades amb la formació. La formació d'ensenyants de primària, la formació d'educadors de la infància i el que seria més o menys equivalent a la formació social. I això li permet tenir una visió, com veurem, integral de la formació de mestres i educadors. També val la pena esmentar que des de fa anys és responsable a la seva abans Facultat d'Educació, ara Escola d'Estudis Humanístics i de la Formació dels programes Erasmus i que per tant coneix diverses realitats, ha visitat Catalunya i Barcelona diverses vegades i té relacions en diverses facultats que aquí fem formació de mestres i també que les seves nombroses publicacions en gran part versen sobre les qüestions, la visió aquesta íntegra o relacionada de les diverses facetes de la formació. Bé, deixem-li la paraula. Prego. Thank you very much for this opportunity. Moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat que m'ofereixen. Jo intentaré explicar el nostre sistema educatiu, perquè és força complex. I intentaré explicar la renovació de la nostra universitat, perquè durant 15 anys la formació professional de professors de cicle infantil i de primària en els serveis educatius ha estat confiada a les universitats. Però abans, la formació de professors no estava dins la universitat. Això és una presentació resumida de la meva universitat. Esquemàtica, més aviat. Quan parlo de la formació, a mi em resulta molt difícil explicar què significa en realitat la paraula formació. Perquè no només és educació, penso jo. La formació inclou la instrucció, l'aprenentatge,
la experiencia, el ejercicio, la práctica, etcétera, etcétera. Así que dins la nuestra universidad y en el área de formación y del Departamento de las Ciencias de Formación y Psicología, nosotros ens centrem en la recerca y en el estudio. Y aquest tema que nosotros hem triat es formación. Formación es una palabra que ve de la cultura griega, paideia. Paideia es una palabra que es molt més amplia y que inclou analitzar molts significats diferents: la instrucció, l'educació, l'aprenentatge. I la nostra institució es basa en aquesta idea de l'educació, de la paideia sobretot. Per començar, voldria explicar moltes coses, però dues en concret. Des de el 2011, Itàlia va la primera en els nens de... Havíem estat, en el passat havíem estat quarts, primer, amb les classificacions dels nens de quart de primària. Ara hem vist que les nostres classificacions han baixat molt en l'avaluació dels nens de quart de primària i, a més, hi ha hagut retallades d'un percentatge important. I aquestes retallades tenen unes conseqüències per la recerca també dins i fora de la universitat i dins les escoles i dins la recerca educativa. Aquesta és l'estructura de la meva universitat i, com veieu, la secció de les Ciències d'Educació i Pedagogia està inclosa en un context caracteritzat per disciplines humanístiques. Tanmateix, no sempre havia estat així. Aquest és un procés de renovació de les universitats italianes. I el Departament d'Educació, de Ciències Educatives i de Psicologia es va fundar al gener del 2015, després de la reorganització del sistema universitari públic a Itàlia. Té les seves arrels en l'Institut de Pedagogia, que es va crear el 1935, quan l'escola de magisteri es va elevar a la categoria de facultat a la Universitat de Florència. Entre d'altres, grans investigadors en pedagogia com Ernesto Codignola, Lamberto Borghi o Antonio Santoni Ruggiu van estar liderant aquest institut de pedagogia. Són importants persones en el món del procés educatiu, sobretot Lamberto Borghi, que va ser col·laborador de John Dewey durant els anys 40 del segle XX. L'Escola de Pedagogia de la Universitat de Florència és una estructura laica, d'ensenyament laic. La pedagogia general segueix el camí de l'Escola Pedagògica de Florència, que ha deixat una forta petjada. El Departament de Ciència i Formació i Psicologia de Florència té una vocació molt interdisciplinària, multidisciplinària. Nosaltres tenim una relació molt estreta entre tots els departaments de la nostra Universitat de Florència, entre totes les facultats, els departaments científics i els departaments humanístics. I ara m'agradaria explicar una mica
¿Cómo funcionan los cursos en el nuestro departamento? La formación. La formación del professorat. Aquí tenemos los sistemas de formación. Aquí son los nuestros cursos de grau. Tenemos un grau, después tenemos los de especialización en un únic cicle, eso sería una diplomatura, diguéssim, en un únic cicle o un grau de un únic cicle para la formación de educación primaria. Aquests serían cursos de grau para un únic cicle especialitzat. Pero eso no es senzill, significa que los alumnos han de cumplir todos los 5 años de formación obligatorios sense, si es vol, graduar amb un título avanzat. Aquesta és la el títol trienal i aquest és el cicle la diplomatura de cicle amb un únic cicle i després hi hauria la especialització posterior després del grau. Seria la magistral, que podria ser ciències de l'infant, educació per l'educació professional, etc, etc. Parlem de la formació del cicle infantil i quins són els objectius professionals d'aquesta titulació en cicle infantil. Formar educadors per l'etapa de 0 a 3 anys. La durada d'aquests estudis són de 3 anys i al final s'ha de defensar una tesi final. El sistema educatiu a la fase de llar d'infants no forma part del sistema educatiu italià. I la formació dels alumnes aquí és molt diferent. L'establiment de referència per a ells és el sistema educatiu, no el sistema escolar, i això és molt important. Quin és el perfil professional? Doncs aquest curs pretén formar els professionals per l'educació a la petita infantesa. No són professors, sinó que són educadors. I els objectius generals són donar unes capacitats operatives concretes per a l'atenció i l'assistència per a la franja d'edat de 0 a 3 anys. Però no és objectius educatius. I quins són els objectius específics? Aconseguir unes habilitats de disseny, d'afavorir relacions interpersonals i de comunicació, aprendre els elements bàsics relacionats amb la discapacitat física i mental i adquirir un coneixement pedagògic tant teòric com pràctic. És important. Aquest curs és important perquè aquesta és l'educació que reben els estudiants que després treballaran en un sistema específic d'atenció als infants. Però, com dic, no és una escola, això. Però hi ha una relació molt interessant entre les institucions educatives i el sistema escolar, perquè creem un sistema d'educació, nosaltres estem creant un sistema d'educació al voltant del sistema de la Universitat de Florència. Després d'aquest curs, també tenim el curs de Ciències de l'Educació. És un altre grau de 3 anys. I el seu objectiu professional en aquest cas és formar educadors per tots els serveis de caràcter social. És a dir, dels 0 als 3 anys, però també formació durant l'adolescència i durant l'edat adulta, qualsevol que serveixi per afavorir el creixement de les persones. En aquest cas, tampoc s'està dins el sistema escolar. Atenció. La durada d'aquests estudis és de 3 anys. També hi ha una tesi al final dels 3 anys.
Els alumnes, quan acaben els tres cursos, han de publicar una tesi final. I per ells, les institucions de referència són el Sistema Educatiu Nacional i el privat. És el que nosaltres anomenem el tercer sector. Aquest és un altre moment important per formar els nostres alumnes. Poden treballar junts amb els professors, però no poden fer didàctica a l'escola. Poden treballar com a assistents de professors o ajudants de professor. O poden, per exemple, organitzar un laboratori. Amb les seves habilitats. Tallers, per exemple, doncs, de música, de musicoteràpia, de pintura, de dibuix, però no fan didàctica a l'aula. Quin és el perfil professional? Aquest curs pretén formar educadors professionals que estiguin dedicant-se a l'assistència social. I els objectius generals serien doncs, oferir capacitats operatives concretes en l'àmbit de l'atenció i l'assistència per a tots els grups d'edat amb programes d'aprenentatge al llarg de tota la vida. I els objectius específics són adquirir capacitats de comunicació, de relació interpersonal, capacitat de portar a terme projectes, aprendre els elements de base relacionats amb la discapacitat física i mental i adquirir coneixements pedagògics i teòrics i pràctics. I ara parlem de l'escola primària. Aquest és el curs, o aquest, això seria la via per formar-se per als professors de l'escola primària i de l'última etapa de l'atenció de l'etapa del cicle infantil. Nosaltres tenim organitzat el sistema d'una manera una mica diferent. La formació de professors de llar d'infants és de 0 a 3, de 0 a 5 anys, i l'escola primària va a partir dels 6 anys fins als 10 anys. Això seria el sistema italià. De 0 a 5 i de 6 a 10. En aquest cas, la formació és de 5 anys amb una tesi magistral al final dels 5 anys. És una formació d'especialista, és diferent dels altres dos cursos d'estudi. Duren 5 anys aquests estudis. I al final, els alumnes han de defensar, o tindran, perdó, un títol de màster. En aquest cas, la institució de referència és l'educació pública nacional, perquè no totes les escoles privades queden reconegudes dins d'aquesta organització. No totes les escoles privades estan reconegudes, perquè a Itàlia tenim moltes lleis que organitzen la tasca i el perfil de les escoles. I no totes les escoles italianes estan dins d'aquests programes nacionals. Quin seria el perfil professional? Aquests estudis estan dedicats exclusivament a la formació de professors per cicle infantil i primària. Només gràcies a aquest títol es pot ensenyar en el primer cicle d'educació a l'escola. Aquesta és la titulació necessària. Els objectius generals, doncs, adquirir competències docents de relació,
competències disciplinàries i competències comunicatives. Els objectius específics, doncs, la capacitat de planificació i una capacitat educativa i pedagògica. Per a la nostra organització, per a l'organització escolar, és molt important la fase de l'aprenentatge, de les pràctiques. I és un dels moments més importants del nostre curs, de la formació de personal docent. És la fase de l'aprenentatge. Gràcies a això, la universitat estableix vincles molt ferms amb les escoles, amb el territori local i amb els problemes socials de cada zona. Aquestes pràctiques, per exemple, són útils per als alumnes que estan estudiant educació especial. Nosaltres no tenim classes especials per a les persones amb discapacitat, sinó que des del 1971 tenim una llei que estableix que no hi ha classes d'educació especial. I tenim tota mena de discapacitats a les aules ordinàries. I tenim professors amb un perfil professional específic dedicat a aquestes situacions concretes, perquè hi ha escola inclusiva a tot arreu. Tenim aquí a la professora Mariana Piccioli, que és professora d'alumnes amb discapacitat. Aquesta és la seva professió concreta. I ella té la capacitat de treballar justament amb nens amb discapacitat. En això s'ha especialitzat. En l'actualitat, ella actua com a tutora en aquesta facultat. És tutora perquè els nostres alumnes, els alumnes universitaris, treballen amb la seva tutora. Sobretot aquells temes que poden, doncs, ser necessaris a les escoles, sobretot per als alumnes amb discapacitat. I és molt important per al nostre sistema escolar. Crec que la legislació italiana és molt interessant perquè va estipular que totes les discapacitats s'haurien de, a totes les persones afectades amb discapacitats de qualsevol mena, haurien d'assistir a l'escola ordinària. Com dic, el Ministeri de l'Educació Pública va tancar les escoles d'educació especial i ara tots els nostres alumnes han de centrar-se en aprendre. Ells han començat ja a establir unes relacions amb els professors, amb els altres nanos de l'escola, i poden saber com és la vida real de les seves comunitats malgrat la seva discapacitat. I a la universitat és on va néixer aquest projecte de la formació inclusiva. Aquí veiem també el nombre d'hores de pràctiques. Per exemple, els alumnes en ciències de l'educació social han de fer 360 hores dins d'escoles. Escoles de nens de 0 a 3 anys. Són 360 les hores de pràctiques que han de fer. I per ciències de l'educació social també han de fer aquestes 360 hores dins les escoles. En aquest cas, perdó, dins estructures socials, no escoles, sinó estructures socials.
Però aquí podem observar que els professors, perdó, els alumnes de professorat, d'estudis de professorat, a partir del segon any, han de fer 600 hores de pràctiques durant els cursos de segon, tercer, quart i cinquè. I hi ha un percentatge elevat que es fan a les escoles, 4.000 a les escoles i 2.000 a la universitat amb tutors de pràctiques. Això és el que s'ha de fer per les pràctiques i després han de seguir també les classes ordinàries de la seva disciplina, literatura, pedagogia, matemàtiques, didàctica, ciències, etc, etc. I parlem de la formació professional. Inclou la gestió dels aspectes cognitius de l'aprenentatge i també les relacions socials i afectives, de manera que el professor pot ajudar a formar els infants en el seu conjunt i fer-ho en un entorn de classe positiva que fomenti el benestar individual i col·lectiu. Aquesta és una de les instruccions o una de les idees del Ministeri d'Educació. Hi ha un recorregut formatiu que s'articula amb una disciplina formativa de base per adquirir competències pedagògiques i experimentals, metodologia didàctica, sociopsicologia, tecnologia d'aprenentatge, etc, etc. I a més també hi ha una àrea concreta del currículum que es dedicarà a aprofundir en els continguts de les assignatures que s'estaran ensenyant. I a més també inclou l'aprenentatge de competències lingüístiques i llengües estrangeres. I hi ha una altra assignatura sobre la integració plena dels alumnes amb discapacitats. Però quin és el problema amb el que ens trobem en aquests moments? Ara mateix, el problema és la dificultat. A veure, m'explico. La nostra economia està passant per moments molt difícils. Per tant, la recerca dins de la universitat i la recerca sobre educació i sobre pedagogia no està en el seu moment més àlgid. No tenim fons, no disposem de diners per dedicar-los a la recerca. I si la llei, he de dir, és molt interessant, i ho és, aquesta legislació és molt interessant, de tota manera no tenim gaire marge de maniobra, no tenim gaire possibilitat per fer realitat, per fer que el sistema realment sigui funcional a l'hora d'integrar les nostres competències. De tota manera, ho intentem cada dia, intentem crear un sistema significatiu, un sistema que sigui important i que vinculi els sistemes de formació educatiu, pedagògic i social. No és possible traduir correctament aquestes paraules, diu la ponent de l'italià. Vegem, tenim aquí l'última part de la meva presentació, però m'imagino, suposo, i espero que sigui molt important. Potser és el que m'agradaria destacar més. Perquè veieu aquí que l'especialització per les persones amb discapacitat, amb la nostra primera llei, la llei 517 de 1977, doncs el primer que cal dir és que va néixer llavors, el 1977. L'especialització queda limitada al personal que ja estava graduat i que ja, per tant, tenia qualificació per ensenyar, per dedicar-se a la docència. Els que s'estaven formant comencen estudiant
ja en aquesta especialització dedicada a les persones amb discapacitat des de la universitat. Hi ha 4 cursos específicament dissenyats pel Ministeri amb l'ajut del Consell Universitari i també associacions rellevants, associacions nacionals que tenen competència en la matèria. L'accés és limitat, no tots els estudiants poden entrar a la universitat i no tots poden decidir que volen dedicar-se a la docència. Hi ha una prova, es fa una prova al principi d'aquests estudis de 5 anys, es fa un examen per triar els candidats, de manera que el Ministeri, amb l'ajuda del Consell Nacional Universitari i les associacions nacionals competents en la matèria, limiten l'accés amb aquesta prova d'entrada. A més, s'afegeix un any més enllà d'estudis complementaris després d'haver-ne passat 5, ja després d'haver cursat 5 anys. Aquest és el planning del nostre sistema de formació. I potser el més interessant és que estem intentant crear el model toscà de sistema integral de formació. I el que fem és un diàleg intensiu entre universitat, escoles i també ens vinculem amb els problemes socials del territori, és a dir, tenim un lligam amb les famílies, la part d'ocupació, buscar feina, associacions territorials, intentem crear aquest model, un model que anomenem model florentí toscà, perquè dins de la nostra llei, pel que fa a la recerca universitària, amb això ens podem organitzar amb certa autonomia part de la nostra recerca, part dels nostres projectes de recerca dins de la universitat i amb el nostre soci europeu o soci italià o soci local. I aquesta era la meva presentació. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Mil gràcies. Moltes gràcies, professora Certini, per la seva presentació. Per obrir un diàleg o preguntar algunes qüestions sobre les característiques del sistema de formació de mestres a Itàlia, que fa 15 anys va ser objecte d'una reforma profunda que ha portat a l'estructura que la professora Certini ens ha explicat. It's not simple, this system. No és fàcil, és un sistema complex. He intentat explicar-ho el millor que he pogut, però és que hi ha moltes aliances, molts partenariats dintre d'aquestes organitzacions. Espero que m'hagi pogut expressar el més clarament possible. Hi ha alguna paraula? No, bé. A dalt no veig ningú. Bé, mentre les penseu, jo sí, va fer-te una demanda. Ask a question about the selection. Jo tenia una pregunta sobre el sistema de selecció, perquè a Itàlia el nombre de places a les escoles i a les facultats són limitades, oi? Crec que l'administració de l'Estat calcula les necessitats del sistema escolar
I els criteris de selecció, la mena de prova que han de passar els alumnes, no sé si ens ho podries explicar una miqueta. Sí, es fa una prova normalment al mes de setembre. Es fa l'examen al mes de setembre i el ministre informa la Universitat de Florència sobre la quantitat d'alumnes que durant aquell any en curs podran accedir a la nostra universitat. I la xifra varia d'universitat a universitat, segons si és Florència, Roma, Milà. Per què? Perquè el ministre decideix quants alumnes poden entrar facultat per facultat i, per tant, la quantitat varia segons la universitat i segons la ciutat. Hi ha diferents sistemes socials, diguem-ne, que cobreixen la part nord del país, el centre del país i el sud del país. El nostre ministre decideix, per tant, quants alumnes accediran a quines facultats de quines universitats i la part cultural és important i la part social també del territori es té molt en compte. El nombre d'escoles, el nombre de facultats també és un criteri que porta a decidir la quota d'alumnes per als futurs professors, per als futurs mestres de primària. Per exemple, a Florència tenim una quantitat elevada d'alumnes que podran cursar aquesta carrera. 3.050 alumnes entren cada any a la nostra universitat per formar-se en aquest camp, per poder esdevenir mestres de primària. 350, es corregeix, abans ha dit 3.000, 350, ara diu, perquè aquesta és la xifra que ens dona. Cada any entren 350 alumnes, però aquesta xifra podria canviar l'any que ve, per exemple, eh? Ara no podem saber quina xifra ens donarà per l'any que ve. I quantes sol·licituds teniu? Quants candidats voldrien accedir? Sí, sí. I quin és el sistema de selecció? La nostra universitat és pública. Els alumnes paguen una taxa oficial quan arriben a la nostra universitat, però ho repeteixo, amb el nostre sistema financer, doncs no és ara un bon moment, no està en el seu millor moment de la història. Intentem aconseguir recursos d'altres institucions, establint altres partenariats arreu d'Europa, partenariats també dins del nostre propi país, però com dic, tenim un sistema públic i els alumnes podrien fer servir la nostra estructura i pagar exclusivament aquesta taxa que s'ha d'abonar al principi, abans de començar el curs. Cada any, eh? Cada any paguen una taxa quan comença el curs. És tot. Acaba aquí el centre. Sí. Heu d'aixecar una mica més el braç que us portin el micròfon, perquè si no... Sí, bona tarda. Gràcies a la ponent per l'exposició que ha fet. Jo voldria preguntar-li, perquè hi ha una cosa que no m'ha quedat clara, de la formació que se'n fa dels curs de Ciències de l'Educació, tal com ella ho ha explicat, que és de caire més aviat social,
Yo no sé si aquí a casa nostra serían los educadores sociales. Si es así, si no estoy equivocada y ho entes bé, sí que me agradaría... Un moment. Sí. Necesita un aparell de traductor. Bueno, yo te lo explicaré. Acaba. No has capit la diferencia, no. No, ella demanava quién era la... Te torno a dir. L'equivalència sí. Farà educació social en Catalunya i en Itàlia. ¿Cuál es la...? L'equivalència. Pel futur, no? O sigui, no, si passes la... aquell quadre dels ensenyaments... Dime. Si puc explicar bé. Bueno, la estructura de la facultat, diferent ensenyament. Explicar bé la correspondència con España. Aquí con España no te lo posso dire, te lo posso riferire per Italia. Va, allora, capito. Allora. La struttura della mia università, eccola qua. This is the structure of my university. Aquesta és l'estructura de la meva universitat. No sé si preguntaves exactament, a veure si he entès bé la pregunta. El Francesc m'ho estava aclarint. Aquesta és una manera d'organitzar les coses nova. No ens hem entès, amb aquesta interrupció. És que no he acabat la pregunta, estic aquí. Acaba. Repeteix-la, sisplau. La repeteixo, vale? És que no, no he acabat la idea. Sí. A mi m'ha semblat que la formació que fan ells, aquestes professionals, que ells en diuen ciències de l'educació, però que és amb un caràcter social, i que treballen a les escoles, aquests professionals, sí. Jo pensava en el nostre sistema i em preguntava, són els nostres educadors socials, sí. Potser? Sí. Primera part de la pregunta. Si és així, quina és la relació, la coordinació que hi ha entre uns professionals i altres, entre el que serien els mestres i els educadors socials a l'escola? Per què ho pregunto, això? Perquè em fa pensar en que nosaltres, a casa nostra, aquí a Catalunya, doncs, aquests professionals no treballen dins l'escola. No. Ja està. Yes. Social sí, els educadors socials estan dins de l'escola, però no ensenyen, són ajudants, diguéssim, ajuden. És a dir, formen part d'una organització concreta dins de l'escola. Poden ajudar... Els mestres poden ajudar els docents amb el laboratori, amb moltes activitats en realitat, però no ensenyen en l'aula, no ensenyen en el marc de l'aula docent. Aquesta és la diferència. Poden ajudar, i ho fan, amb moltes activitats que envolten el currículum, el pla d'estudis oficial dins de la classe, però no ensenyen italià, per exemple, o no ensenyen matemàtiques. Aquesta és la diferència, però sí que poden ajudar el professorat en casos que hi hagi una discapacitat a l'aula, poden encarregar-se de la persona en qüestió que té una dificultat, poden ajudar l'infant que té problemes per desenvolupar la seva tasca de la manera... habitual durant el curs de la jornada lectiva. Però no és fàcil, i no és fàcil d'entendre, perquè l'educador professional no està sempre dins de l'escola. És una figura professional... I el sistema escolar
no ho inclou necessàriament. Hi ha moltes organitzacions al voltant de la institució escola, des de entitats del govern local, que estan dins de l'escola i es paga des de dintre, des d'aquestes entitats, és a dir, no es paga des de l'escola. S'estableix una relació entre aquestes dues figures professionals diferents. No sé si m'explico. És diferent la situació del mestre i de l'educador social i professional, com l'anomenem nosaltres. De fet, tenen formacions diferents, eh? Des de la universitat han rebut una educació diferent, uns estudis diferents, ciència de la infantesa, en diem, en italià, i ciència de l'educació social. Hi ha un dels estudis que són 3 anys només, i educació, per exemple, per primària, per l'escola primària, això és una organització ja diferent. Són uns cursos diferents, per tant, els estudis que fan són diferents. I aquests dos professionals, en un moment donat, poden coincidir dins d'una institució de formació, dins d'una escola. No sé si contesto, no sé si m'he expressat clarament. Aquesta pregunta tant la faig a la companya com els que després intervindran en l'última ponència, els companys de Finlàndia. I és la següent. La incorporació al sistema educatiu, o sigui, tenir accés a ja fer de mestre, com s'executa a Itàlia? Vull dir, hi ha unes oposicions quan has acabat d'estudiar? Llavors, si hi ha oposicions, la facultat prepara per aquestes oposicions? Perquè a vegades aquí s'ha donat el cas a Catalunya de que una cosa és estudiar per mestre i l'altra cosa és anar a l'examen d'oposició, si hi ha correspondència o no. Una primera pregunta, que també ja la faig pels companys de Finlàndia. I la segona és, havent-hi la tradició que hi ha, suposo encara viva, de moviments de renovació pedagògica a Itàlia, quina relació hi ha entre les facultats de formació inicial i els moviments de renovació pedagògica, si és fluida, si no és fluida, si és amb competència, competència en el sentit d'oposició, i a veure això com ho casen i ho aprofiten. Moltes gràcies. Gràcies. Te fa dues de l'any, no? Sí, tot l'únic que ho sé. L'acceso a l'escola, l'acceso a la professió, l'acceso a la professió d'ensenyante. I segona qüestió, la relación entre la universidad y el movimiento de renovación pedagógica de los enseñantes que han una fuerte tradición en Italia. Sí, allora. After 5 years. Després de 5 anys d'estudis, els alumnes són, diguéssim, habilitats per ensenyar en una escola. Tenim un programa del Ministeri i un sistema que et permet entrar a l'escola. No és fàcil, perquè és un sistema exclusivament italià i és problemàtic, a més, el fet d'entrar a l'escola. Cada govern local té una llista de tots els mestres que cada any surten, és a dir, acaben els seus estudis universitaris, i cada escola primària i també escola infantil, cicle infantil, han
de contractar, diguéssim, un mestre d'aquesta llista, llista dels graduats que surten de la universitat. I aquesta llista es fa servir any rere any per trucar nous mestres que entren a les escoles. Però sembla senzill, ho explico senzill, però no ho és, perquè només seràs mestre, diguéssim, oficial d'una escola després d'haver estat molts anys de pràctiques allà. No és immediat. No arribes a l'escola així immediatament ja com a mestre d'aquella escola, perquè el sistema està centralitzat i tot ve del Ministeri d'Instrucció Pública. I el ministre controla qui truquen per anar a cadascuna de les escoles. No és senzill. Tenir una plaça definitiva en una escola no és senzill. Necessites força anys, que passin força anys per poder ser professor titular oficial en una escola italiana. I la següent pregunta era... Sí, d'acord, molt interessant. Ara, jo estic investigant a la Universitat de Florència i em dedico a estudiar una nova posició de teoria de la pedagogia, no només a Itàlia, sinó a Europa i a altres països d'arreu del món. Quina és la meva tasca? Jo estudio aquesta disciplina o aquesta nova figura i a partir d'això, és un exemple, jo puc elaborar noves teories sobre la didàctica, sobre les discapacitats, sobre el procés educatiu, sobre els programes educatius i puc oferir, en base a la meva recerca, puc oferir un nou càrrec, diguem-ho així, directament a l'escola, perquè tenim la nova llei que ens permet doncs, recórrer a l'autonomia pedagògica. I jo puc oferir la meva investigació a l'escola. Aquest és el meu treball de recerca i així poden programar, organitzar el seu sistema didàctic i pedagògic d'una manera diferent. Però no només això, i ho deia a tall d'exemple, normalment escrivim sobre aquest nou posicionament teòric i escrivim sobre la comparativa entre el sistema italià i el sistema espanyol o el francès i podem reflexionar sobre aquests diferents posicionaments, però podem presentar el nostre treball de recerca fins i tot al ministre. És un procés llarg i porta el seu temps organitzar la innovació sobre el sistema educatiu i la renovació, però aquesta idea d'un sistema integrat és important per explicar justament el que tu preguntaves. Intentem arribar a una nova manera de repensar el sistema educatiu i pedagògic, vincular-ho amb la nostra recerca, i això ho oferim a les escoles, però no només a les escoles també ens ajuden a nosaltres, al seu torn, a repensar, plantejar novament el nostre posicionament pedagògic i conjuntament així podem organitzar, o si més no ho intentem organitzar nous projectes, intentem treballar noves competències relacionals, sobre discapacitat, etc.
Gràcies. No sé si... Hola, bona tarda. Jo volia preguntar-li, primer agrair-li l'exposició, aquí a la Catalunya i penso que a Europa i ha passat a Amèrica, està a Itàlia, una part d'Itàlia, Pistoia i Reggio Emilia, com una de les grans... My colleague from Pistoia. Pues felicitats, no? Com una de les grans avanços amb aquesta etapa de 0-6 anys. El que jo volia preguntar és si això està vinculat a tot Itàlia, o sigui, si les persones, les universitats que estan fent, precisament creant professors i mestres d'aquesta etapa, tenen aquest valor com un valor, perquè el que estranya és que quan parlem d'això parlem d'una regió, parlem de Pistoia i de Reggio Emilia. Llavors el que a mi m'estranya és que sent una cosa ja reconeguda una mica internacionalment com de les més avançades, no està estesa, o pregunto, o està estesa a tota la universitat italiana que estava preparant precisament professors per aquest fet. Aquesta és una pregunta i la segona és, donat que Itàlia des de fa molt temps i des d'aquí, des de la seva presentació, s'ha fet molt d'èmfasi amb l'escola inclusiva, jo el que volia preguntar si es pot dir que Itàlia està suficientment dotada a les escoles per fer front a el que vol dir una escola inclusiva, o sigui, si hi ha suficients mestres preparats amb aquest fet per realment atendre el que significa l'escola inclusiva. Allora. Quella sulle, sull'inclusione. Allora, Toscanimo. El model de, de la Toscana, el model florentí, i sobre si el model pot resultar interessant per la resta de regions italianes, doncs esperem que sí, perquè nosaltres treballem per, amb aquest objectiu en ment i tenim molt bona relació amb altres universitats italianes i amb altres escoles italianes, precisament perquè aquest nou programa necessita la col·laboració de molts i de moltes facultats diferents. Sembla pràcticament una obra de teatre on tots nosaltres som importants. Tots som actors importants, les universitats, les escoles, les famílies, etc., etc. I nosaltres intentem exportar el nostre model cap al nord, cap al centre i cap al sud d'Itàlia perquè tenim excel·lents relacions amb altres universitats. I hem creat projectes educatius plegats. Respecte a la segona pregunta sobre l'educació inclusiva de les persones amb discapacitat a les escoles, estem molt contents. Estem molt contents de la situació que tenim a Itàlia. I aquesta llei que es va promulgar ens agrada molt. Perquè ens permet una renovació del significat de la democràcia a les escoles italianes. Una renovació d'aquest concepte de democràcia dins la universitat i dins les escoles. I com a conseqüència d'això també dins la societat en el seu conjunt. Aquesta, a veure, penso que és molt important que les nostres escoles continuïn treballant així perquè amb aquest sistema de formació integrada la discapacitat és, és un dels elements més importants.
la discapacitat és un moment molt rellevant de renovació de la nostra societat. Nosaltres donem a les persones un estatus molt important i una dignitat molt important. I això ens permet continuar avançant. En aquests moments, a més a dins les escoles, la llei de la inclusió funciona molt bé. És molt important i funciona molt bé. Realment és una de les coses que funcionen millor a les escoles, a les nostres escoles, potser de les que funcionen millor. Sabem que les escoles italianes es troben en una fase de crisi perquè hi ha escassedat de recursos, però la situació de la discapacitat en aquests moments és excel·lent. Ja ens han cridat l'atenció perquè passem del temps, així que ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies, professora Certini, per la contribució. Gràcies.